Aprofitant que avui s'ha reunit el Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut, el Departament de Salut de la Generalitat ha demanat per carta al Ministeri de Sanitat la retirada de les mascaretes en interiors. En l'escrit, el Departament ha expressat els motius de la seva petició i ha demanat que es prioritzi la retirada de mascaretes en l'entorn escolar. Una petició molt ben rebuda pels centres i les famílies. Bueno, nosaltres ho veiem molt positivament perquè ja fa temps que els alumnes estan molt cansats de portar mascareta. Durant l'últim mes no hem tingut cap cas de Covid ni entre els alumnes ni els mestres i crec que ja és el moment de treure la mascareta. Realment és un impediment molt gran pels alumnes i pels mestres per comunicar-se amb els alumnes i per tant crec que ja no hi ha cap necessitat de portar la mascareta. És un hàbit, no?, que ara tenen com molt adquirit i potser ara endavant doncs, costarà una mica, no?, de treure'ls, però penso que és molt positiu perquè bueno, no condiciona la socialització, però sí que d'alguna manera ha influenciat i penso que també que és molt positiu. Yo lo veo bien, ya los niños al final fuera del colegio tienen contacto también con otros niños. Yo creo que al final ya hemos pasado la parte más jorobada de lo que es la pandemia y ya hay que empezar a normalizarla. Docents i famílies admeten que ja fa temps que esperen la retirada d'aquesta mesura i creuen que ara és un bon moment per fer-ho. De fet, al pati i als centres ja no eren obligatòries les mascaretes, només a les aules. El problema ha estat que hi ha hagut com molta confusió perquè sí que en els mitjans havien sentit fa temps que la mascareta a l'escola ja no es faria servir, però oficialment això no es va materialitzar. O sigui que en principi esperàvem aquesta mesura des de ja fa un temps. La petició s'ha fet per carta perquè el conseller Argimon no ha pogut participar en el Consell Interterritorial de Salut, perquè havia de ser al Parlament, i perquè no s'ha pogut delegar la seva assistència, ja que no ho permet el propi Consell. Per aquesta raó, des del Departament també ha expressat en el comunicat que ha fet que en cas que no es tracti la qüestió de la retirada de les mascaretes, Salut demanarà que s'abordi la retirada d'aquesta mesura en el marc de la Comissió Delegada de la Covid del Govern de la Generalitat.